La Lali Soler és directora de l'àrea digital d'Eurecat. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Jo imagino que ara per ara no hi ha cap empresa que no estigui interessada en la digitalització i en la intel·ligència artificial, no? Sí, la veritat és que és un boom en general de totes les empreses que estan interessades, però també és veritat que en certs aspectes, com que ara hi ha dos tipus d'intel·ligència artificial, nosaltres distingim sobretot des dels centres d'innovació, hi ha una intel·ligència artificial que es diu dèbil i una intel·ligència artificial que es diu generativa. La intel·ligència artificial dèbil, que és el que dèiem machine learning, és el machine learning més tradicional que serveix per fer, diguem-ne, aplicacions molt específiques però de molta alta precisió. Jo diria que aquesta part de la intel·ligència artificial ara s'ha despopularitzat bastant, tot i que segueix sent molt i molt útil, i ara tenim el boom de la IA generativa. Ja sabeu que ha aparegut el ChatGPT, han aparegut els models de llenguatge, que parlen sols, la possibilitat de fer, de generar art, la possibilitat de generar molècules fins i tot. Per tant, la IA generativa ara està desplaçant la IA dèbil. I això està generant molt més interès perquè, curiosament, és bastant més fàcil d'implantar a nivell empresarial, com a mínim per algunes tasques, que el que era la intel·ligència artificial dèbil. La intel·ligència artificial dèbil, concepte claríssim, és machine learning, fem models de predicció, per tant, agafem un problema empresarial que sempre ha d'estar molt ben identificat i l'ataquem mitjançant un model de predicció. Per exemple, quines seran les meves ventes cada setmana, etc. O com serà la qualitat del producte que estic fabricant. Predicció. I en canvi la IA generativa és al revés, és genera'm l'agenda automàticament dels clients que haig de veure aquesta setmana en funció d'uns paràmetres, no? Genera'm un esbós en el cas dels estudis de disseny o de disseny gràfic, genera'm l'esbós sobre el qual puc començar a treballar la idea. És diferent, però són intel·ligències artificials de totes maneres. I l'empresa catalana en quin punt està respecte a aquestes dues intel·ligències? Com d'avançada o quins reptes està perseguint respecte a això? Jo crec que l'empresa catalana, i en general també et diria que la internacional, però la catalana, jo crec que s'ha vist una miqueta decebuda, per dir-ho en certa manera, de la intel·ligència artificial dèbil, perquè té una complicació afegida a l'hora d'implementar-la, que és que té un volum o una gran base tècnica i pocs perfils dins de l'empresa que la sàpiguen dominar, amb la qual cosa sí que la utilitzen, l'han fet servir, però sí que és veritat que mantenir-la des d'una perspectiva productiva és complicat a nivell de perfils, tot i que se'n sap la utilitat. I en canvi la intel·ligència artificial generativa l'estan fent servir molt més perquè les grans empreses multinacionals, en aquest cas OpenAI, Google, etc., Microsoft, ha posat a disposició moltes eines d'intel·ligència artificial generativa que són molt fàcils d'utilitzar i a més són molt llamineres perquè són aquestes eines que et poden generar o planificar pràcticament tot un dia sencer. I jo crec que ara hi ha molt interès en utilitzar aquestes eines que no són tant per augmentar el benefici i no són tan enfocades en potser aportar valor a l'empresa, sinó que estan molt enfocades en el rendiment de l'empresa, en l'eficiència operacional, poder fer gestors de coneixement intern, poder agilitzar els processos, poder fer, per exemple, un flux de mails automàtics, de resposta, etc. Quins dos exemples em posaries d'empreses que hagin estat liderats per Eurecat o que s'hi noti la petjada d'Eurecat en assessorament a empreses que s'hagin digitalitzat d'aquesta manera que deies? A veure, jo, encara que no sigui potser dels exemples més importants, jo destacaria una empresa petita, mitjana, que es diu Cafès Cornellà, de Girona, que ens va venir a veure des de l'inici amb una base de dades, però amb un procés de digitalització molt inicial. Ara farà 7 anys i hem estat treballant junts des d'aleshores amb una visió que tenia el seu director general, que és en Pere Cornellà, tenia una visió molt clara del que volia fer i hem anat fent diversos models d'intel·ligència artificial estreta, en aquest cas, que li han funcionat molt bé. I a més és bastant curiós perquè el que fèiem per ell era un model que li deia, donat un establiment o els diversos establiments d'una població, quins tenien més probabilitat de ser propensos a comprar el seu producte, a ser clients. Això es diuen models de propensió. I un altre exemple que jo crec que estaria més relacionat amb la intel·ligència artificial generativa
seria, per exemple, amb 3CAT. També hem treballat molt, sempre en un àmbit més de recerca i en un àmbit més d'innovació, no tan orientats a un resultat productiu. I ara, últimament, hem desenvolupat aquest projecte que he presentat també al Congrés, que és un projecte que el que fa és extreure tota la informació resumida, la informació cabdal, de qualsevol tall de vídeo o de seqüència audiovisual. I això també és intel·ligència artificial, però en aquest cas és generativa. Per què? Perquè genera el resum extraient els punts clau de qualsevol sistema audiovisual. Com t'imagines el futur de la indústria catalana amb aquests avenços digitals? Jo m'imagino una indústria que serà més eficient, m'imagino una indústria que podrà dedicar-se, si sap fer servir bé aquesta intel·ligència artificial, podrà dedicar-se a generar més valor en el producte final, a ser més reflexiu i a enfocar-se més en la competitivitat del producte en si o del servei en si que generen, però també m'imagino un teixit empresarial amb molts reptes, perquè la intel·ligència artificial no la podem parlar si no parlem dels reptes que té per davant. És a dir, tot és molt bonic, però és una arma de doble fil que hem de tenir present, que ha d'estar molt, molt ben manipulada. Aleshores, ja sabem que d'aquí 2 anys o 1 any i mig es desplegarà una legislació que és la més llarga que ha fet mai la Comissió Europea. És una legislació que regula per sobre de tot els drets fonamentals del consumidor, de la intel·ligència artificial, i jo crec que en aquest sentit l'empresa pot patir una mica la paràlisi burocràtica que suposarà per ells entendre aquesta llei i aplicar, i potser tirar enrere o haver de reformular moltes aplicacions que s'estaven fent fins ara. Nosaltres a Eurecat som molt conscients d'aquest problema, estem molt interessats en focalitzar-nos en poder ajudar les empreses en el moment en què arribi, i hi ha una branca de la intel·ligència artificial que també és recerca pura, que es diu intel·ligència artificial explicable, que precisament donarà solució a tots aquests reptes, que és generar algoritmes en paral·lel als algoritmes que expliquen per què aquests algoritmes estan generant les respostes i les solucions que estan generant, de manera que podran ser auditables, finalment podran pràcticament complir ISOs, etc. Però ja ens hem d'imaginar la intel·ligència artificial com un procés regulat dins de l'empresa, sobretot des del punt de vista ètic, de cara als propers 2 anys. Lali Soler, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.